Les 10 propostes d'Esquerra Republicana toquen àmbits diferents, però a grans trets s'articulen dins les àrees de serveis públics, medi ambient i participació ciutadana. Nosaltres aquestes propostes que avui us presentem ja les hem fet arribar a l'equip de govern, de fet ahir ja els hi vam fer arribar, i esperem que, igual que ens va passar amb les ordenances, no, doncs que puguem obrir un debat i que el PSC no s'escudi la seva majoria absoluta per no parlar, per no intentar acostar posicions. La relació inclou l'ampliació del parc d'habitatge públic, la construcció d'una pista poliesportiva al Parc Firal o un tema que ja és objecte de debat des de fa temps, la gestió pública del subministrament d'aigua. Sí que és veritat que per part de l'Ajuntament ara hi ha una primera, hi ha com a mínim una partida feta i una reserva pressupostària, però creiem que cal anar més enllà i per això demanem aquest compromís polític i real. També contempla la implantació d'un sistema de deixalleries mòbils i, en general, inversions de millores als barris, especialment en equipaments educatius i centres cívics. Ho centrem aquí en el tema de proveir l'enllumenat nadalenc, però jo crec que bueno, però és com l'excusa, diguem-ne, com el primer pas perquè estem a les portes de Nadal, no? Però jo crec que és una bona manera de començar doncs, des d'allà a dur a terme actuacions als barris per tal doncs, dinamitzar-los i dinamitzar comercialment porta doncs, també cohesió, porta més i repercuteix no? la millora de la vida dels barris. En conjunt, els republicans defensen un model de pressupostos més participats per la ciutadania. Va en la línia de potenciar no? que la ciutadania s'empoderi i participi del pressupost municipal i, per tant, això creiem que repercuteix en moltes altres coses. El decàleg també proposa l'elaboració d'un pla estratègic de turisme, endegar actuacions en perspectiva de gènere i de conciliació laboral, familiar i personal o avançar en el desplegament de la xarxa pedalable a la ciutat.